Li és la moreria de Mislata viu una situació preocupant degut a que hi ha 15 procediments en marxa per problemes de salut mental. Entre ells, 10 casos es deuen per problemes de conductes suïcides i els altres han derivat en conductes de caràcter violent i d'autolesions. El passat 8 de febrer, la junta directiva del centre va renunciar, segons aquesta, degut a la falta de respostes per part de la Conselleria d'Educació. Les peticions de la Junta es centraven principalment en dotar amb més personal d'orientació psicològica i terapèutica a l'IES La Moreria. Ximo Puig ha afirmat que la salut mental és una prioritat per a la Generalitat i s'està treballant per donar solucions el més aviat possible. Mire, per a la Generalitat la salut mental és una qüestió fonamental. Com saben, hem estat pioners en situar esta qüestió en l'agenda. Ja hi ha dos programes que estan vinculats a la formació dels metges, dels pediatres, també adreçats als professionals de l'educació. El president ha recalcat que és un problema que ja existia abans de pandèmia, però que ara ha augmentat. La pandèmia ens ha, d'alguna manera, posat de relleu aquesta problemàtica que ja venia d'abans, tot el que era també el moving, tot l'assetjament escolar, tot això és molt preocupant. I el que hi ha que veure és de quina manera entre tots som capaços de donar-li la màxima protecció als xiquets i a les xiquetes en un moment de dificultat. Nosaltres volem donar suport per supost als professionals de l'educació i la conselleria està absolutament concernida en aquesta qüestió. I el comissionat per la salut mental, que depèn de presidència, també estarà en contacte amb tots per tal de buscar solucions immediates i sobretot una solució estructural. L'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, es troba actualment mediant amb conselleria. Carlos Fernández demana una solució immediata perquè és necessari revertir aquesta situació el més prompte possible.